al Vallès Educa. Iniciarem el programa a l'Institut Viladecavalls per compartir amb els alumnes una xerrada sobre prevenció de la violència de gènere organitzada pel Consell Comarcal del Vallès Occidental. Al segon reportatge anirem fins a Aiguafreda per veure com alumnes de l'Escola La Muntanya pinten a quatre mans amb la gent gran del Casal Sant Jordi. I tancarem el programa a Barberà del Vallès per assistir al bateig de l'Institut Bitàcola i ens preguntarem com es crea un centre educatiu des de zero. Comencem! Iniciem el programa d'avui a l'Institut de Viladecavalls per compartir amb els alumnes de quart d'ESO les xerrades organitzades pel Consell Comarcal del Vallès Occidental per prevenir la violència de gènere. La xerrada als joves la porta a terme l'associació El Safareig de Cerdanyola del Vallès, que convida els alumnes a reflexionar i aprendre totes les formes de violència de gènere. Sabeu què és, Safareig? No. Vale, és una associació que neix a finals dels anys 70, després de la primera trobada de dones catalana, i es decideix pues, fer aquesta associació. I es treballa en temes relacionats amb la dona i amb la violència de gènere. Llavors té una àrea que es dedica a l'atenció directa de la dona. Vam agafar la proposta del Consell Comarcal per fer unes xerrades sobre violència masclista. Ens van enviar la informació amb una proposta molt interessant, perquè sí que és un tema que nosaltres veiem que a nivell social està molt present i cada vegada més, i evidentment, com que nosaltres treballem amb part de la societat i pensem que perquè no hi hagi arma social el que hi ha d'haver és coneixement de què és exactament la violència masclista. L'activitat que hem fet hoy aquí, en principi, és una activitat dirigida just a quarto d'ESO, a xiques i xicos de 15 hasta 16 anys aproximadament, i té el sentit de reflexionar sobre la violència dentro de les parelles. Això significa de poder detectar-la. Quan es va explicar a l'Institut de Coordinació, ens van dir que vindrien a fer aquests tallers, vaig pensar que era molt important, donat que cada cop més les relacions entre adolescents són un pèl complicades. Hi ha temes de possessió, de relacions una mica dubtoses, i pensava que seria molt important. És en format taller, o sigui, és participatiu, dinàmic, i el nostre interès és, més que intentar traslladar una teoria concreta, és a partir de les experiències dels nens i les nenes, dels adolescents, no?, i de les seves aportacions, anar intentant com construir el relat. Les xerrades organitzades pel Consell Comarcal i que s'han fet a diversos instituts de la comarca no tenen com a objectiu fer una classe magistral on es posi solament un marc teòric davant dels joves. El que es vol aconseguir a través de dinàmiques participatives és que els alumnes s'obrin i expliquin les seves experiències per debatre i adonar-se de pràctiques masclistes quotidianes. Todo esto no tendría lugar si no existiera la parte de aquí abajo, ¿no? Y aquí tenemos que empezar a trabajar, porque estas son cosas que aparecen en nuestras relaciones, sea de pareja, de otras parejas, de no parejas, de amigos, pero hablamos de relaciones de parejas. És important la conscienciació, el fet, precisament ahir vaig parlar amb els alumnes, que què tal, com els hi havia anat, si els hi havia agradat, i el que més van valorar era que era participatiu, que els hi preguntaven la seva opinió, que podien parlar lliurement del que passava, sense cap mena de pressió, perquè no hi havia la figura del professor i, per tant, es podien esplaiar una miqueta més, i es creava una dinàmica de confiança, no? I ho van valorar molt positivament. Claro, nosotros no trabajamos como una clase magistral, nosotros trabajamos con dinámicas. Esas dinámicas sirven para hacer una reflexión dentro de todo el grupo, ¿no? Nosotros ahí solamente hacemos la dinamización, la reflexión viene del grupo, y así también los contenidos vienen del propio grupo. Y después hacemos normalmente una dinámica que es el sí-no, que nosotros diem unas afirmaciones y las joves y els joves han de col·locar si están a favor, en contra o están dubtant de las sentencias que diem, ¿no? Y pues una frase puede ser... Els nois són els primers que han de donar el pas a l'hora de lligar.
Llavors, entorn a les frases es generen com debat i ja van sortint doncs, estereotips de gènere, creences i valors entorn a l'amor. Els temes que surten en els mitjans, de maltractament, fins i tot quan hi ha víctimes, aquests sí que ho tenen molt clar, que això és, són casos de violència masclista, però quan nosaltres els expliquem que la manera de parlar-se, que la manera de tractar-se, que segons quins rols masculins i femenins facin servir per tractar tant als amics com a les parelles, també estan donant pautes del que podria ser o del que potencialment és violència masclista, aleshores ho neguen. El tema de controlar les redes socials de la pareja és algo que apareix quasi en totes les classes, en ¿no? tots els cursos que damos, tots els talleres, ¿no? Apareix, és com algo ja, este tema de control sobre la pareja, se manifesta com molt generalitzat ja. Davant les xifres alarmants i dramàtiques de la violència de gènere, cal incidir molt en l'educació dels nostres joves per eliminar aquesta xacra social. Els centres educatius, com l'Institut de Viladecavalls, no vol que les xerrades es quedin en flor d'un dia. Des de tutoria, és a dir, nosaltres sí que és veritat que som professors de diferents especialitats, intentem rebre formació com a tutors, intentem rebre formació sobre molts temes i l'única eina que nosaltres podem oferir en els tutors és, a part d'aquestes formacions, una bona articulació dels temes que nosaltres volem que es tractin a l'aula perquè pensem que són essencials per al desenvolupament de l'alumne. És molt important perquè ens costa parlar, no? Quan escoltem la paraula violència junto con pareja o violència de gènere, violència masclista, doncs nosaltres moltes vegades ens cerrem, no? Doncs este taller ajuda a parlar-lo, no? Con les dinàmiques. I per mi la feina de treballar a instituts i escoles, també en primària, és començar a treballar aquests temes ja des de les edats més tempranes, no? Perquè en l'edat adulta no es reprodueixin. O sigui, crec que la mateixa dificultat que té un adolescent també la tenim la gent adulta, no? I just aquesta edat que treballem ara ja és una edat on empieza, no? On hi ha algunes que tenen ja novia o novio, altres todavía no, i hi ha moltes dudes com vivir la relació, no? Al final del taller es convida a tots els alumnes a compartir els seus aprenentatges a les xarxes socials i a continuar treballant per aconseguir una igualtat real i sense violència. Agora Group, dedicada a la prestació de serveis municipals i d'assessoraments pràctics en tots els àmbits que afecten a la gestió de la ciutat, volem formar part dels vostres projectes sent un referent en la innovació, desenvolupament i orientació al client, recolzat en un equip humà compromès i amb la voluntat d'educar els infants. Agora Group, compromesos amb tu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. Al segon reportatge visitem Aiguafreda per conèixer l'activitat Pintura a quatre mans, on participen els alumnes de 5è de l'Escola La Muntanya. Una jornada de col·laboració intergeneracional on la pintura es converteix en un vehicle d'aprenentatge de valors. L'activitat d'avui s'anomena Pintors a quatre mans i és una activitat que fem sovint, bueno, fem cada any amb el Casal dels Avis.
el Casal Sant Jordi d'aquí a Aiguafreda. I llavors és un intercanvi on amb els nens anem al casal, nosaltres anem al casal, perquè hi ha altres activitats que a vegades venen ells. És una activitat intergeneracional que el que intentem és que persones grans i persones més petites, per tant nens i nenes, doncs puguin compartir una estona plegats. I ho fem a través de l'activitat de pintors a quatre mans, que és una activitat doncs, creativa, on les persones grans ensenyen els més petits a pintar i dibuixar. És una activitat doncs, d'ensenyar-los una mica, que aquí al casal doncs, els avis també hi venen a aprendre, hi venen a dibuixar, a pintar, i es transmetre'ls una mica la, doncs, aquesta inquietud o aquesta d'allò per la pintura i pel dibuix. I és una activitat que jo crec que té com a objectiu el fet de que com una mena d'intercanvi intergeneracional, no? De que els nens tinguin relació amb els avis, perquè aquí a l'escola estem treballant en tema de valors i aquest és un valor que també se'ls ha d'ensenyar. I jo penso que això és molt important i que l'escola mai ha de ser una entitat tancada amb quatre parets, sinó que hem de sortir fora i que els de fora entrin. De la mateixa manera que he dit, avui hem anat allà, els avis han vingut aquí ensenyant-nos coses. Jo penso que això és molt important, que l'escola no pot ser una entitat tancada, al contrari. Ens hem de nodrir de tot allò que ve de fora i els avis jo penso que són una part molt important. I a part de venir a jugar, què més creieu que hi fan aquí? Pintar. Fan tallers de pintura. El dijous fan un taller de pintura, que tots aquests senyors i senyores aprenen a pintar. Durant tota l'activitat, els nens i nenes de l'escola La Muntanya han rebut el guiatge i els ensenyaments de la gent gran del Casal Sant Jordi. La barreja entre edats sempre és positiva, ja que tots els participants s'aporten aprenentatges i creen vincles emocionals molt profitosos. La barreja entre edats sempre és molt positiva. Nosaltres aquí dins l'escola mateix fem barreja entre edats. Els nens grans que heu vist, bueno, els més grans que tenim, fan de padrins dels més petits. Llavors aquestes relacions intergeneracionals, jo penso que és molt positiu, perquè tots aporten alguna cosa, tant petits com grans. Clar, el punt més positiu de portar a terme una activitat intergeneracional, bàsicament, és els punts d'unió que es creen entre petits i grans. És a dir, els grans sempre aprenen dels petits i els petits sempre aprenen també molt dels grans, no? I és una mica aquesta connexió que es crea quan fas qualsevol activitat, de que tampoc som tan diferents, però que uns podem aprendre dels altres. Totes les edats són bones per aprendre. I més, ara que ja estem jubilats, doncs disposes de més temps i a més va bé perquè a part d'aprendre coses et relaciones una mica amb els altres. No et quedes doncs, a casa tancat i és molt important. Normalment sempre diem que els nets s'entenen més bé amb els avis que amb els pares, això és cert. El salt d'aquesta generació és el que permet la distància dels avis amb la distància dels nets o les edats d'entendre's o de complementar-se, perquè hi ha coses que les obvien, hi ha coses que no les necessiten. I llavors només necessiten aquest efecte o aquesta relació d'un que ensenya i l'altre que aprèn. Amb aquesta activitat entre els alumnes de l'Escola Muntanya i els membres del Casal Sant Jordi, s'està treballant un aspecte molt important, l'educació en valors. Respecte, saber estar, tenir un bon comportament i, sobretot, reconèixer que la gent gran encara ha de tenir un pes a la nostra societat i no han de ser oblidats. Les persones grans tenen un potencial enorme de coneixements, d'aptituds, de moltes coses. Llavors, que ells ho puguin compartir amb els més petits, a part de ser un benefici pels petits, també és una manera d'estar actius per ells mateixos. Normalment se't fa curt, perquè voldries doncs, que ho dibuixessin una mica bé, que pintessin amb una mica d'ordre, però ells tenen pressa. El jovent sempre té més pressa que no pas la gent gran. Els nens han de veure que aquelles persones han sigut joves com ells, que han sigut nens com ells. I per tant, tot aquest bagatge que tenen, hi ha cultures que en els avis els tenen com fins i tot mitificats, no? I jo penso que hem de tornar una mica això, a la figura de la persona gran que té un bagatge que ens pot explicar coses, que té una experiència que nosaltres no tenim i que a més ens estimen molt. I aquests petits contactes són els que ajuden a que els nens entenguin que sí, que els avis són molt importants i necessaris, que no és que hagin acabat la seva vida, sinó que del que ells han viscut nosaltres en podem treure un gran profit. I una mica és això, que els nens entenguin aquest valor tan important.
Aquestes trobades entre alumnes i associacions del municipi es van repetint al llarg del curs escolar. Per exemple, la propera trobada la faran el mes de desembre per començar a celebrar el Nadal tots junts. Amb aquestes iniciatives intergeneracionals, no només millora l'educació dels infants, sinó que s'enriqueix tot el municipi d'Aiguafreda. Primer tenim la gran avantatge que som l'única escola que hi ha al poble. Llavors, és fàcil tenir la relació amb altres associacions que hi ha aquí. I procurem mantenir-les i cuidar-les. Amb el casal dels avis, que són avis que estan actius i que van i venen, doncs fem aquesta activitat. Puntualment en podem fer d'altres. La que s'acosta ara és que ells, els avis, el casal, fan un pessebre i nosaltres participem de la inauguració. Aquest apropament no només amb els avis de casa, sinó amb la gent gran del poble, no? Que vegin que hi ha un local, hi ha un lloc on es troben, que la gent gran d'avui dia no és potser com fa molts anys, de que no es movien de casa, sinó que fan activitats, que són gent que tenen interès per aprendre informàtica, per aprendre, no sé, fins i tot idiomes, o que fan cursos de moltes coses, no? Això per començar. Jo haig de dir que és una experiència sensacional, és sensacional. No? Quan tu estàs aquí i veus, els nexes, les unions que es creen entre uns i entre els altres, al principi com no es coneixen tant, no? I no gosen tant demanar, i al final doncs, que hi ha un vincle fort, i bueno, doncs, amb una cosa tan senzilla com és crear un dibuix o una pintura, en una hora i mitja, sobretot el que jo ressalto són les emocions i les sensacions que hi ha. Acabem el matí amb els alumnes de l'escola La Muntanya i la gent del casal Sant Jordi, després d'unes hores plenes de pintura, un bon esmorzar i, com no podia ser d'altra manera, amb una foto de família de record. Fins aviat! Tanquem el programa d'avui apropant-nos a l'Institut Bitàcola de Barberà del Vallès per assistir al bateig d'aquest nou centre educatiu de recent creació i amb només 2 mesos de vida. I ho fem per conèixer una mica la seva història, com els professors inicien aquest camí que ara mateix compta amb 60 alumnes de primer d'ESO, però que cada any ha d'anar creixent. És una mica particular el cas d'aquest institut, ja que aquest institut va ser creat com molt a correcuita a finals del curs passat perquè hi havia una demanda de places en aquest municipi i llavors des dels serveis territorials van dir, ostres, doncs ens cal crear un institut, van buscar 2 persones que engeguessin el projecte i quan van acceptar el projecte van dir d'acord, però volem una peculiaritat, una singularitat en aquest projecte. El nostre cas és que amb la Gemma Ponseti havíem treballat molts anys en un institut de secundària, també públic, de Badia, i bueno, érem 2 persones amb moltes inquietuds, havíem fet moltes formacions, estàvem una mica per canviar la metodologia de l'aula, etc etc. I sempre dèiem, seria un somni algun dia que et diguessin pots començar un institut de zero? Quan crees una cosa de zero és molta més feina, està clar, però és un repte. És un repte perquè depèn completament de tu, però alhora es pot escollir moltes coses i pots fer-ho molt més a la mida o molt més alineat al que tu creus que hauria de ser un institut en aquest sentit. Per tant, és el repte aquest de crear una cosa de zero i de, bueno, de fer-ho tal com t'agrada. Precisament aquest és el punt, particularment, que trobo més motivant. Un repte difícil que, per tant, farà que et posis ja en marxa tot el millor que tens a dintre. I aquesta experiència, precisament adquirida, agafant el millor que has après de cada centre, amb tota la gent que t'has trobat i la que has après, doncs volcar-ho en aquest projecte. El claustre del Bitàcola el formen 6 professors que fins al mes de juny, exceptuant la direcció, no es coneixien. Per aconseguir fer un equip unit i amb una mateixa filosofia, els 6 docents van decidir fer una trobada al juliol per consolidar la línia educativa a seguir. Quan acabem del nostre anterior centre i aleshores quedem alliberats per començar el nou projecte, que no fem realment les primeres trobades de treball. I arrel de les 2 primeres setmanes va sortir la proposta al propi equip de fer una estada en una casa de colònies per fer un intensiu. Sense ho vist, som 6, no solament.
Després ja l'any que ve ja començarem a créixer i serà una mica diferent. O sigui, hem de ser una pinya, els sis. És superimportant perquè estàs tot el dia amb els altres professors, fas una excursió, sortim els sis. O sigui, si no fóssim una pinya, això seria difícil. L'equip de l'Institut Vitàcula som un equip de que quan veiem les coses ens preguntem i per què no, no? I vol dir que constantment, i aquesta part potser és la que hem volgut posar en comú, no tenir por, estar disposats al canvi constant, perquè pensem que això és la societat del segle XXI. Jo crec que és la clau. Si l'equip no està motivat, l'alumnat no estarà motivat mai. I no parlo de professional en concret, d'un professor, parlo d'equip. Si l'equip hem d'anar junts a la una, motivats, creure en el que fem, i això aconseguirem, en el millor dels casos, que traspassarà l'alumnat. El projecte educatiu que impulsa l'equip docent de l'Institut Vitàcola situa l'alumne al centre del seu propi aprenentatge. A través de treballs globalitzats, la feina s'estructura mitjançant projectes que busquen la motivació de l'alumne a l'hora d'afrontar els aprenentatges i que siguin participatius i reflexius. Diguem que gira una mica entorn al que seria el treball globalitzat, que seria una matèria que agrupa en qüestió d'hores i continguts el que serien les ciències naturals, les ciències socials, la tecnologia i una part de visual i plàstica, així com una petita part d'anglès. Tot això, en comptes d'anar per matèries separades, estaria dintre de 9 hores setmanals que anomenem treball globalitzat. Aquest treballa en blocs de 6 setmanes i per centres d'interès. La vida no va per parcel·les, no són compartiments estancs, sinó que les coses estan relacionades i estan totes interrelacionades. Per tant, l'escola no pot ser una cosa diferent del que ells es trobaran a la vida. El més similar a la vida és el que ha de ser també a l'escola, no? El punt número 1 és que l'alumne sigui el centre d'activitat, no? És a dir, hi ha tota una escala del coneixement. Aquesta escala del coneixement ens diu que les persones humanes, la part més elevada de la nostra intel·ligència és la part creativa. Llavors volem centrar que l'alumne sigui el centre i que a més el centre sigui la creació, per tant l'activitat. Perquè l'alumne veu que no són classes d'aquestes magistrals, en què tots els alumnes estan quiets, han d'estar callats, han d'escoltar el professor, sinó són classes bastant dinàmiques, a cada hora estem fent una cosa diferent. I el que té de xulo, per la meva part, que jo soc de música, se li dona especial importància a l'àmbit artístic. Els divendres, les dues últimes hores aquestes que són com les que cuesten, no? Cada setmana doncs, es fan un espai artístic. L'Institut Vitàcola està situat a l'edifici de l'escola de primària Elisa Badia. Aquest fet dona com a resultat que en un mateix espai coincideixi l'educació primària amb la secundària i davant una escola bressol. Aquesta situació ha provocat que els tres centres educatius conformin un espai on compartir experiències educatives entre els alumnes, molt beneficioses per a tots ells. Potser a primer cop de vista dius, ostres, un institut dins d'una escola primària i les relacions que hi ha aquí, i amb una escola bressol just al davant quan obres la porta, realment nosaltres creiem que és una gran oportunitat, és un espai educatiu, podem dir que de 0 a 16 anys, i no només això, sinó que establim projectes comuns i no només això, o sigui, projectes comuns i que fem activitats conjuntament tant en primària com en escola bressol. Hem rebut un suport molt important de l'escola de primària. Els inicis sempre són complicats. Nosaltres encara moltes de les coses que hauríem de tenir, ara parlem ja d'infraestructures i materials i coses que encara no ens han arribat, i l'escola de primària doncs, ens és un suport no només personal i professional, sinó també d'infraestructures, no? Estructural. Hem començat ja amb el que en diem les parelles lingüístiques en primària i els apadrinaments matemàtics. Això vol dir que també sota la manera que nosaltres tenim de treballar està també comprovat que un sap una cosa quan sap explicar-la, no? Per tant, totes aquelles situacions que puguem crear on els nostres alumnes siguin professors o professores, incentiva l'aprenentatge. D'aquesta manera, intentem que els alumnes agafin la responsabilitat d'ensenyar un alumne de primària, i com s'ho han d'aprendre seriosament i a més li han d'ensenyar alguna cosa al nen de primària, doncs s'ho miren, s'ho estudien, i qualsevol alumne, des de l'alumne que li van fatal les mates, fins a l'alumne que les porta superbé, tots estan supermotivats perquè tenen alguna cosa a dir. El bateig de l'Institut Vitàcola marca l'inici d'un centre educatiu que cada dia va creixent amb nous reptes que protagonitzen l'equip docent i els joves.
i que, a més, cada any anirà augmentant tant en alumnes com en professors. Un fet que els docents de l'Institut Bitàcola ja tenen al cap. La previsió és que entrin 60 alumnes nous cada any, fins a omplir els 4 cursos de l'ESO, per tant, serem uns 240 alumnes, i la previsió, evidentment, és que també s'incorporin professors. Com? La idea és intentar seguir al màxim la línia que estem fent ara, per tant, grups reduïts, atenció personalitzada i molta motivació. L'alumnat aquest jo penso que és un privilegi, amb un gran percentatge dels aspectes que això pressuposa, doncs és un privilegi, perquè són 60 alumnes, amb 6 professors i professores, vol dir que són els més grans de l'institut, això no passarà en cap altra promoció, sempre seran aquests els més grans de l'institut, però jo no em canso de dir-lo sempre, això és una responsabilitat també vostra. No? Nosaltres sabem que hem d'arribar a quart de l'ESO, el que passa que el dia a dia és una miqueta, se'ns va menjant, sobretot els inicis, no? Els inicis són una miqueta atabaladors, però bueno, som tots conscients de on ens posàvem, que era un repte que assumíem i tenim claríssim doncs, que després de primer vindrà segon i després vindrà tercer i nosaltres el que volem és desenvolupar tot aquest projecte. Cada dia vas veient com, diguem-ho així, si ens parléssim d'una planta, no? Vam veient com creix i a més molt ràpid. Aleshores aquestes pors van desapareixent, no? A mesura que vas veient com avança i creix, doncs estan, cada cop que ve un nou repte, doncs està inicialment aquesta por, però aquesta por a la vegada dona energia per superar-te. Jo m'imagino un institut consolidat, un institut molt alegre, molt creatiu, un institut amb ganes de seguir endavant, amb ganes d'explicar el que som els que vinguin a darrere. Jo me l'imagino un institut alegre, me l'imagino un institut que farà moltes coses. Els hi desitgem a tots molta sort en aquest viatge educatiu. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.